El Festival de Música de Tortosa Proto continua creixent i consolidant-se com un referent i un focus d'interès històrico-musical, gràcies a la seva voluntat de recuperació i interpretació d'obres inèdites. Aquest dimarts es va interpretar In Captivitat in Comploratio, una obra del musicòleg i compositor Felip Pedrell que mai havia estat estrenada. Interpretarem per primera vegada una obra de Felip Pedrell, In Captivitatem Comploratio, una obra inèdita que ha recuperat David Mateu, i avui tindrem el goig i privilegi de sentir per primera vegada aquesta obra, que va ser de les últimes, per no dir la última, que va escriure Felip Pedrell abans de morir. No s'ha interpretat mai, és la primera vegada que sonarà, i quin goig i privilegi de poder-ho fer i que soni al Teatre Auditori Felip Pedrell de Tortosa, que és la ciutat on va néixer i on es va fer com a persona i com a músic. Enguany la ciutat de Tortosa commemora el centenari de la mort del compositor, en el que s'ha anomenat l'any Pedrell. El festival ha volgut sumar-se i fer aquest homenatge al compositor, fent sortir la llum aquesta última gran obra inèdita. Avui estem aquí a l'Auditori Felip Pedrell per tal de poder presenciar i gaudir d'aquest concert participatiu, on hi trobarem artistes i músics, a més amateurs i professionals, que han estat treballant amb aquestes masterclass, i que avui veurem quin ha estat el resultat, i sobretot també coneixerem una obra inèdita de Felip Pedrell, perquè enguany el Proto també el que fa és centrar-se també en que celebrem l'any Pedrell, i per tant ha volgut també dedicar-hi una especial atenció a aquest compositor tan important que tenim a la nostra ciutat. Proto ha tornat a oferir al públic una gran varietat de concerts instrumentals, simfònics, de cambra, així com agrupacions vocals i masterclass d'interpretació amb professors de prestigi nacional i internacional. Un festival que es consolida i deixa imatges i sons únics com aquests.